A veure, així el cabell, així no m'agrada, Quin dilema més gran. Apa, ale, que hi ha, com anem tot? Feia molt de temps que no us deia res per aquí, com va tot? Perquè estic posant un accent que no és el meu. Avui vinc a parlar un tema, que de fet aquest tema és... Opa, s'ha anat el sol. Ara torna. Això que... Sabeu quan s'apaga el sol i després torna? Clar, hi ha núvols i, clar, tu estàs en una habitació i de sobte deixa d'haver-hi llum i de sobte torna a haver-hi, és com molt màgic, molt... Oh! Bé, però això no és el tema. Avui vinc a parlar d'un tema que, com podeu veure el títol de... On és el títol? Va aquí sota, no? Ai, jo què sé. El treball de recerca. Que de fet jo ara mateix hauria d'estar fent... Sembla que sí. Maleïts pronoms febles. No m'agrada aquest estiu. És com... vacances! No, però has de fer el treball de recerca perquè el meu... Bé, espera, això ho volia dir al final del vídeo. Primer... retornem. Doncs això, el treball de recerca, aquest treball que s'ha de fer a batxillerat, que només és a Catalunya. Molta gent es queixa del treball de recerca, no? Diuen que és, per què només ho hem de fer a Catalunya? I els altres no, no? Només aquí ens fotem i hem de fer el treballet dels nassos i bla, bli, blu, blu, blu. I jo sempre he defensat el treball de recerca perquè penso que és una cosa, vinga, a parlar en propietat i formalment. És una cosa, no sé, que jo penso que és interessant i que és important per entrenar els alumnes a saber fer recerca, a saber fer un treball, i sempre l'he defensat i penso que només tinguem el treball de recerca a Catalunya no és una cosa dolenta. Jo crec que és una cosa bona, de veritat que penso que és positiu per l'alumne, per l'estudiant i que pot enriquir molt a una persona si de veritat ho fa... Saps el que vull dir? Avui no estic inspirat, no. Però, ara què l'he de fer? Em fot un pal! Bé, a cada institut és una mica diferent, però el meu s'ha d'entregar a l'octubre de segon de batxillerat. És a dir, que es fa a principi de segon per després ja tenir segon, per no tenir això del treball. Jo penso que això està bé, perquè així ja te'ls treus de sobre a principi de curs i després pots estar amb els exàmens i més tard amb les activitats de segon més tranquil·lament. Però clar, quan s'ha de fer, en teoria? Doncs a primer. Clar, jo a primer no he fet res, perquè dic, exàmens, coses, treballs d'altres assignatures, no faré el treball de recerca, el faré a l'estiu, que tinc tot el temps del món. Ara és estiu, estic de vacances, de fet, hem d'entregar un petit tros del treball ja ara al juny. Quin pal! És horrible, perquè jo, de fet, tenia ganes de començar a fer el treball de recerca, dic, el faré molt bé, em motivaré molt, a més el tema del que el faig m'encanta, i però ara que m'he de posar, em costa molt, perquè clar, a l'estiu és allò que m'aixeco a les 12, i ja al matí ja el perdo, perquè entre miro Twitter, miro coses, faig el tonto per l'internet, ja perdo el matí. A les tardes, a vegades, puc estar fora o no, però també les perdo perquè ara faig això, ara faig allò. I clar, costa posar-se a l'estiu, perquè no tens una rutina, no tens un... Com vas a la teva bola, doncs costa posar-se, i has de tenir molta força de voluntat. I jo, quan em poso, ja em poso. Però posar-se em costa. I he estat una setmana i quasi dues, i no fent res, i ara que va entregar... Ja, de fet, ara hauria d'estar fent-ho. Total, és això, que quan has de fer una cosa, de sobte se t'ho corren, el verb córrer, se t'ho correixen. Se't venen al cap milers d'idees de moltes coses. De sobte tens moltíssimes coses a fer i deixes per últim la cosa important que has de fer. Doncs és allò que doncs és el que estic fent jo ara. Procrastinació, li diuen. Què penseu vosaltres del treball de recerca? Jo penso que és una cosa bona, però ara que l'he de fer em fot un pal. És que a l'estiu, fer-lo a l'estiu. És com que no puc estar gaudint de les meves vacances o dels meus moments bé, perquè tinc una cosa aquí que em diu hauries de fer un treball de recerca, has d'avançar el treball de recerca, has de fer el treball de recerca, que quan comenci el curs l'has de tenir fet ja perquè l'has d'entregar i és com que no puc gaudir al 100% de tot perquè sempre tinc una cosa aquí que em diu treball de recerca. Estava millor quan el defensava però sense haver-ho de fer. Quedava tot molt bé en teoria però a la pràctica no havia de fer res, així que... Però ara què l'he de fer, doncs...
Parlem una mica als comentaris, sobre què pensem d'això, del treball de recerca. Penseu que està bé? Penseu que és perdre molt temps o acumular feina o que ho hauríem de fer a altres comunitats o ja està bé que només sigui aquí o què penseu? Parlem, com la caixa. És la caixa? Parlem. No. BBVA, parlem. No. La caixa. Ai, jo què sé. Bé, que gràcies per veure el vídeo i si no esteu subscrits per alguna raó molt dolenta de la vida, m'acabo de copiar de Vlogs, ja sabeu on és el botó. I si no ho sabeu, doncs no m'estranya, perquè van canviant cada vegada més i no ho sé ni jo. En fi, ens veiem a la pròxima, a veure si puc pujar vídeos amb més freqüències a aquest canal.